soc Paolo, president i mecànic de l'associació Velo Recicla. Velo Recicla ve del nom de velo, que en francès és bicicleta, i recicla del tema de reciclatge. Volem recuperar bicicletes abandonades, velles, que la gent ja no utilitza, i donar una segunda vida a la bicicleta. La desmontamos completamente, viene pintada, tornada a remontar peça per peça para poder-le donar a persones sense recursos o en risc d'exclusió social. Tot això naix de la passió per el món de la bicicleta. Jo tota la vida he estat involucrat en el món de la bicicleta i aquesta passió s'ha tramutat amb la idea de poder ajudar d'alguna forma persones a viure de forma més còmoda o de totes formes de fer deport i activitat deportiva, crear aquesta associació i donar bicicletes a quantes més persones possible. Estem molt agraïts en la Junta i en la Mancomunitat que ens ha brindat l'oportunitat de guanyar aquest premi, no tant a nivell econòmic, que ens viene molt bé també el premi econòmic, però és més que res perquè necessitem visibilitat i tot això pot vindre superbé a l'associació i estem segurs que gràcies a aquest premi podem aconseguir arribar a molta més gent.